Joan i soc una de les ambaixadores de l'esport femení d'aquest any. En el meu cas faig rem a l'estany de Banyoles i considero que aquesta oportunitat està fent que tant l'esport femení com el meu esport siguin molt més visualitzats. La jornada del dia d'avui està sent tot un èxit i tant joves com noies estan podent practicar un munt d'esports diferents, des de judo fins a escacs, i crec que tot això és molt bo per l'esport femení en el futur i actualment. Soc Montse Ucas, soc fundadora del Salt Gimnàstic Club i aquest any he gaudit de ser ambaixadora del Dia de la Dona. Jo el que veig és que són jornades molt positives per tot l'esport. Nosaltres que fem gimnàstica ens va molt bé treure la gimnàstica que fem cada dia d'entrenament en una sala al carrer i que donar-ho a conèixer a tota aquesta gent que no té possibilitats de venir a la sala i entrenar. Llavors jo veig que aquestes jornades són molt interessants de poder promocionar l'esport de la dona perquè agafa un camp a nivell de premsa, a nivell de comunicació, que la dona s'ho mereix perquè treballa molt.